Trobem en Max a l'estudi de casa seva a Sineu, ultimant la vinyeta setmanal que sortirà aquest dissabte al suplement cultural del País. A l'espai on dibuixa impera la simplicitat. A la resta de l'estudi s'acumulen llibres, diaris, idees i pensaments. Sembla un paral·lelisme amb les seves vinyetes i la seva infatigable imaginació. El que jo cerc és que els dibuixos entusiasmin a partir de la seva simplicitat. La meva especialitat és la ficció. Tot el que, pràcticament tot el que faig té que veure amb la realitat, evidentment, però entra aquí. Llavors aquí s'elabora i llavors surt d'aquí. Ara acaba de publicar dos llibres. Aquest és El rei Carbón, que el presenta com una obra poc habitual. Les seves 160 pàgines trenquen amb l'estructura narrativa clàssica. El fil conductor és el mateix dibuix i gairebé no hi ha text. El rei Carbón té tantes lectures com lectors. Està fet més amb la intenció de suggerir coses al lector i que el lector pugui també fabular a partir del que veu. No? En Max també acaba de treure aquest llibre infantil, escrit per ell i il·lustrat per Flàvia Gargiulo. Es diu un puput, no una puput. No, papà, la meva puput és una puput, que no ho veus que és una dona. Ara prepara una exposició a Granada. El Centre d'Art José Guerrero li ha encarregat un projecte experimental, crear un còmic que omplirà les parets de les seves sales. Al gener en sabrem el resultat.